Cristina, tu ja que ja has utilitzat les eines de seguiment dels estudiants, en quins casos ho has fet? Doncs, mira, clar, amb l'avaluació contínua, que l'estudiant segueixi l'assignatura d'una forma regular i que participi a les activitats que estan programades és com molt essencial, no? Llavors, fer el seguiment de l'activitat que l'estudiant fa dintre d'una assignatura, doncs, diguem que és normal, no? I per mi aquest seguiment té una doble utilitat, la té per l'estudiant i la té pel professor. Clar, a l'estudiant li serveix com a recordatori fins i tot de les activitats que té fetes, les que té pendents. En certa manera, això contribueix a la seva corresponsabilitat, no? I també una mica a la seva autogestió dintre d'una assignatura. I al professor, jo crec que li serveix sobretot com a semàfor, no? És allò un mecanisme d'alerta de saber si l'estudiant va fent el que ha de fer o el que està programat que faci, no? I, per exemple, que un estudiant a la setmana 4 del trimestre no hagi obert cap activitat o no s'hagi connectat mai a l'aula global és un senyal que està passant alguna cosa. Jo faig servir recursos de seguiment diversos, i també tot depèn de les dimensions que té l'assignatura, perquè no faig servir les mateixes eines amb un grup de 100 estudiants que amb un grup de 20, no? Però en general tendeixo a utilitzar 3 recursos. Un és el de la compleció d'activitats, no? És allò que l'estudiant diu o explícitament marca que ha fet una activitat que està prevista i una activitat pot ser des de lliurar una tasca, fer una lectura, participar en un fòrum, no? I després faig servir els informes individuals de cada estudiant que em permeten veure quan s'ha connectat, durant quanta estona, quins recursos de l'aula ha obert, amb quina freqüència, no? I també faig servir, no sempre, però en grups molt nombrosos, la utilitat de l'assistència, no? I particularment en aquest últim trimestre m'ha anat molt bé perquè fent les classes en línia, doncs, que l'estudiant ell mateix digués sí, sí, hi soc, no? Quan el grup és nombrós, m'ha estat útil, francament. M'alegro. Està molt bé les eines, però configurar-les és complicat. Has tingut ajuda? Trobes que s'hauria d'afegir una altra opció? Jo et diria que configurar el tipus de seguiment no és complicat, però no és complicat perquè hi ha una guia molt útil de la factoria que ho explica molt clarament, què es pot fer i com. El que jo sí que em plantejo quan planifico el seguiment que faré de l'activitat de l'estudiant, em plantejo 2 coses. Una és quines activitats o de quines activitats vull fer seguiment, perquè puc decidir que vull fer seguiment de tot el que fa l'estudiant dintre de l'aula global o no de tot, només d'una part. I l'altra, si vull fer el seguiment jo o vull que l'estudiant es corresponsabilitzi i faci ell el seguiment de les activitats que va fent. Aquestes per mi són dues qüestions importants. I per configurar els instruments concrets o les eines concretes de configuració és que és molt senzill perquè es resol en 3 passos. Un, configurar l'activitat, que vol dir activar una pestanya a l'activitat que he programat. L'altre és activar el bloc a l'aula del que es diu progrés de la compleció, que per mi aquesta és la joia dels mecanismes de seguiment global que té aula global. I després, per accedir als informes de seguiment, no cal configurar res perquè només cal anar a l'opció d'informes i buscar l'estudiant a qui vull veure com està seguint l'assignatura. Però a mi sí que hi ha una de les utilitats aquestes de seguiment que em sembla especialment útil, que és la de la visualització d'aquest bloc que es diu progrés de la compleció, que permet veure gràficament amb barretes, jo n'hi dic les barretes verdes, però que és un espai que deixa veure per cada estudiant quin seguiment ha fet o en quin moment del seguiment de l'assignatura està, amb barretes amb color blau el que no ha fet i amb color verd el que sí que ha fet. I això em permet també veure molt gràficament com evoluciona un grup. I això em sembla especialment útil i es programa sol. Ok, Cristina. I per finalitzar, què li diries a un company que vulgui començar a utilitzar el seguiment d'estudiants mitjançant l'aula global? Potser li diria 3 coses. Una és que s'aturi un moment a pensar quina mena de seguiment vol fer de l'estudiant, o sigui, què vol seguir de l'estudiant, i això és només pensar-ho. L'altre, que es miri la guia que hi ha a l'aula global, vull dir que hi ha dintre d'aula global, la guia aquesta que es diu Seguiment de l'activitat dels estudiants, que és una guia molt pràctica i està molt resumida, però indica clarament què s'ha de fer.
i per programar la majoria de possibilitats que tenim per fer seguiment. I la tercera cosa que li diria, a part que ho provi, això per descomptat, és que si troba a faltar algun indicador del seguiment de l'estudiant, que ho demani i que escrigui, que faci un cau a la factoria i segur que amb la col·laboració, amb el treball cooperatiu amb la factoria, aquests materials es desenvoluparan. Ok, doncs moltíssimes gràcies, Cristina. Que vagi bé. Adéu. A vosaltres. Adéu.